En este vídeo t'expliquem l'estructura de la clau orgànica en Universitas 21 Econòmic. La clau orgànica identifica la unitat de despesa, siga el tipus que siga. Un projecte d'investigació, un títol propi, un màster, un congrés... I té una estructura peculiar. La clau orgànica està composta per 5 grups de 2 dígits, en què el tercer grup té un dígit i una lletra. Per exemple, 3570 6P0001 o 2020 2M0008. Què volen dir aquestes xifres i aquestes lletres? Doncs els primers 4 dígits, els primers 2 grups, fan referència a la unitat organitzativa. Per exemple, la Facultat de Ciències, el Servei d'Informàtica, un departament determinat. El dígit i la lletra fan referència al tipus de clau orgànica. I, per exemple, tenim despeses de personal, o poden fer referència a màsters oficials, o a inversions, o a projectes de convocatòries públiques d'investigació. I els últims 4 dígits que ens singularitzen dins d'una mateixa unitat organitzativa i dins d'un mateix tipus de clau orgànica, quin és el número concret. Vegem uns exemples. L'exemple 1, 3576P0001. 3570 fa referència a una unitat organitzativa, el que abans es deia un centre de despesa. En aquest cas, el Departament de Llenguatges i Sistemes Informàtics. 6P fa referència a un tipus concret de clau orgànica, que en aquest cas és un projecte de convocatòria pública d'investigació. I 0001 fa referència o singularitza que es tracta del projecte Reconeixement de Formes i Intel·ligència Artificial. En l'exemple 2, què tenim? Doncs que 2020 fa referència a la Facultat de Ciències com a unitat organitzativa, antic centre de despesa. 2M fa referència a un màster oficial i en concret 0008 refereix al màster oficial Biotecnologia per a la Salut i la Sostenibilitat. Esta és l'estructura, per tant, de la clau orgànica en el nou Universitas 21 Econòmic.